Edifici, ja ho he explicat alguna vegada, però val la pena a vegades repetir-ho. Per poder fer ús d'aquest edifici tenim una hipoteca de 500.000 euros a 30 anys per la concessió administrativa, contra la concessió administrativa a 50 anys. Aquests 500.000 euros, els que tingueu hipoteca segons sola, a 30 anys vol dir que amb interessos s'amava 900.000. 900.000 euros a 30 anys per una entitat com aquesta que fa just cada any i que no li sobra mai un cèntim, doncs és un agravat, agrava la possibilitat de poder tirar endavant. Això fa que, almenys és el meu parer, que cada any nosaltres hem intentat, almenys la nostra Junta, hem intentat cada any fer, si parem, tinc la idea, que teníem en reflexió, hem intentat endreçar l'entrada, hem intentat, cada any, si us hi fixeu, hem intentat fer alguna cosa. Ara hem tret això dels dissabtes de dibuix, comença a funcionar, tenim més gent jove, hi ha una mobilitat de socis, però tenim una tendència a consolidar la massa social i a més el rejovenim i a més tenim incentius que facin que ser de Sant Lluc valgui la pena. Ara ja en aquests moments sí que podem anunciar que